gairebé 2 anys que vas començar a col·laborar junts. La cosa és que avui també estem molt contents perquè estrenem web. I ens hem passat 1 any i mig o 2 quasi fent aquesta web. Vull dir que ja era hora, no? No ben bé el que es veu aquí, sinó tot el que hi ha al darrere. Exacte. Que el que fem a Girona Labs hem estat quasi bé 2 anys fent un gestor de continguts. Que el que ens permet és fer webs corporatives com aquesta, que només hi ha informació molt senzilla, però també ens permet fer apps on la informació és dinàmica o ens permet muntar qualsevol cosa. De fet, ens hem fet com una eina per nosaltres que ara la començarem a fer servir per muntar qualsevol producte digital o pàgina web que tingui una funcionalitat concreta, una eina que poder no serà per tothom sinó només per una empresa, però bàsicament ara ens permet fer coses pràcticament el que vulguem i ens ho coneixem molt. Llavors, per això diguem que estem intentant fer més que pàgines web, estem intentant innovar amb aquest tema, el tema de les eines digitals. I en el fons el que volem és ajudar empreses a que siguin més productives, a que se'ls conegui més, i això una mica filosòficament també, per exemple, que les empreses catalanes disposin d'eines fetes a casa i de qualitat, i robustes. Per exemple, una app com Facebook s'hi pot connectar molta gent alhora. Tots allà pujant fotos, textos, baixant-les, visitant-les. No ho fas prou amb un servidor, sinó que, per exemple, els de Facebook tenen polígons industrials enters plens de servidors. Per tant, milers o no sé si dir milions. Llavors nosaltres, per exemple, sí que podem fer una web que està en un sol servidor, però també pot estar a diversos. Que és el cas, per exemple, de quan surts a la tele. Quan surts a la tele hi ha molta gent que es connecta en aquella web i normalment peta. Llavors, amb això també volem oferir tot el que hem anat aprenent al llarg d'aquests 2 anys. Som un equip petit, vull dir, no volem créixer. Creiem que el que volem és aprendre a col·laborar amb altres empreses. Volem fer molt bé una cosa i si en cas col·laborar amb altres empreses per oferir un paquet conjunt. I, per exemple, fins ara aquí diguem que fem apps per mòbil, jo soc programador d'iPhone, però ara aviat anant bé ho deixaré estar, perquè he conegut una empresa a Barcelona que tenen 5 nois d'iPhone, 5 nois d'Android i no volen saber res de gestors de continguts. I el nostre cas és el contrari. Tenim un gestor de continguts que creiem que és una eina magnífica, els hi hem ensenyat i els ha encantat, llavors mirar a veure ara com col·laborem. Llavors, el que fem és també mirar de posar paraules una mica més maques en això d'acompanyament digital. Creiem que la tecnologia és molt complicada. Es poden fer moltes coses, però nosaltres més aviat estem fent passos enrere. En aquest gestor l'hem pensat no per fer-lo servir nosaltres, sinó per la gent que tindrà la pàgina web o l'app que sigui super senzill de fer servir. I més que un pas enrere és un pas endavant, fer que les coses siguin més senzilles i no tan complicades. I el que hem mirat és aquest gestor, així per definir-lo, és multidioma, ja per defecte, es poden ficar tants idiomes com es vulgui, és responsiu, que és el que deien les noies de GTR, que s'adapta segons el tamany de pantalla, és integrat, serveix per fer pàgines web, apps, xarxes socials, el que sigui, tot en un sol lloc, i és escalable, que és el que dèiem que podem ficar tants de servidors com vulguem per si hi ha alguna empresa que sap que ha de sortir a la tele perquè no falli el servei. Llavors també parlant una mica a nivell d'estratègia, els clients que posem aquí, no treballem amb clients finals. Bueno, no treballem, no és la idea. I estem treballant, però la idea és treballar sobretot amb gent que ja sàpiga què és un píxel. És a dir, un director d'hotel, si li hem de començar a explicar, mira, les fotos haurien de ser així, no tenim els coneixements per parlar amb el director d'hotel. Això s'ha de ser un comercial. Per tant, el que hem fet és, per exemple, aquí us ho ensenyo, que hem fet
Una de les apps que hem fet és per als hotels Barceló, que és d'aquí baix, que és una app per iPhone i una per Android. I el que hem fet és, amb un noi que té una empresa de comunicació i màrqueting turístic, ell ha fet el contacte amb l'hotel, perquè és el que sap, parlar amb gent d'hotels, de destins turístics, i ell ha vist que nosaltres també podem fer les eines. Llavors, això forma part de mirar de treballar amb gent que ja sàpiga una mica el que nosaltres què fem. Que és la tecnologia i que d'alguna manera ens faciliti la feina a nosaltres. Perquè aquesta gent ens han donat tant el disseny com els continguts, que són coses que no és la nostra feina d'alguna manera i intentem col·laborar amb això, amb altre tipus de gent amb la que puguem fer projectes més grans i més xulos.